El problema ja es va fer notar al final del curs escolar quan algunes empreses de transport van cancel·lar o canviar la data de les excursions perquè no tenien suficients conductors. El Consell tampoc no ha pogut posar en marxa el servei de Jaleobús de les festes al 100%. Per Sant Joan, la retallada va provocar queixes dels usuaris. Per a les pròximes festes, les de Sant Martí des Mercadal, el servei arribarà a tots els municipis, però amb un operatiu al 70%. Tenint en compte sobretot la conjuntura actual de manca de professionals, sobretot de professionals de conducció, i per tant, en funció d'aquesta oferta disponible, podrem posar a la venda un nombre de tiquets determinats per a fer retorns a Jaleobús. Les peticions per obtenir la titulació han augmentat a les autoescoles. Es requereix el permís D de conduir, conegut com a carnet d'autobús, i ha superat un curs específic de capacitació que s'imparteix durant l'hivern, en total uns 4 mesos de formació. Per incentivar els joves d'entre 18 i 30 anys, el Consell subvenciona el 50% del cost del carnet amb un màxim de 1.000 euros.